Bé. Recording is on. Bé. Molt bé, doncs el primer que farem després d'haver dut l'atenció a les tres regulacions, com tenim el cos, com tenim la respiració i així cavalguen molts pensaments per la ment. Una vegada fet això, i ara que per fi Jitsi ens deixa gravar, el que va baix a la millor. Avui farem en el bloc inicial allò de faltar-nos de pal i també els colls, que coneixeu bé. Molt bé, primer que res ens expulsem. Com ens expulsem? Girant de cintura a un costat i a l'altre. Els braços estan molls. Simplement giren perquè jo giro. Al mateix temps que la cintura se gira tot el cos des del turmell. Val? Estàs així, te pegues un impulset i te vas cavallant. Estàs així i el mateix. Molt bé, els braços estan molts, no facis que no entre la voluntat aquí, en la mesura del possible. Ara ens falta de tal en esta zona tan abandonada, que és la zona del sacre, del final de les lumbars i el sacre, la part alta, molt alta de les natges. Doncs això necessita expulsons. Pugem ara una miqueta més. I ens expulsem al nivell més o menys de la cintura. N'hi ha una part d'ací, que és el punt minment. Em sembla que es porta del cel, el meu xinès és lamentable. Però, en fi, és un punt molt important de Qigong, molt. I està més o menys a l'altura del melic, a la part de darrere, per així. Val? I això és bo. Això és este massatge que ens fem només amb la inèrcia dels braços i és molt bo. Molt bé. I ara pugem una miqueta més i ens fem. Venim, procurem que la palma caiga més o menys per així, que és la part de baix de la clavícula, on hi ha un clotet, i aquest clotet és important en medicina xinesa, tot és important, però és un punt de primera divisió. Molt bé, doncs així també ens podem fer massatges. I recordeu, si el moviment és de la planta del peu, millor. Si ve de baix i ens impulsa des de baix, ho farem millor. D'una manera més saludable. En Qigong, si no és saludable, no és Qigong. Això no és provar-se a veure si s'arriba més lluny o què. Ens anem pegant més o menys per tot el cos, però no s'ha de lliscar. Cada una tindrà un sector del tronc més carregat que un altre. Doncs fem això. Si ens impulsem un poquet, val? I impulsant-nos una miqueta més, arribarem més o menys així, sense forçar, però la força de vindre d'ací, val? Molt bé, estarem així, i ara, xup. Val, observeu que el moviment ve així, val? Ve des de baix. No és que... No és en els braços no fem res. Els braços, el seu paper és deixar-se portar. L'impuls ve de baix. I és un impuls que és rotatori i alhora
de baix cap amunt. És un impuls així. Ve del peu, val? Molt bé. Que bé, quina falta ens fa. Per davant això, per darrere, per compensar, la mà no puja molt. Val? Mare meva, quantes tensions tenim avui. Bé, doncs una vegada que ens hem pegat un espolsó, falta un espolsó, no ens el deixem, doncs, a la vora de mací. Havíem arribat així i ara provarem això. Així girem, val? Peu em porta així. I a la vegada que gire vaig cap amunt. Val? Altra vegada. Molt bé. Un braç fa cap amunt, l'altre braç va a estimular el tapau. I anem amb el tapau que ho necessita. Zona importantíssima. Observeu que em queda de punta, val? Alça el taló de terra. Això és massa estret. Hauríeu de veure el meu mestre Félix Castellanos que bé s'espolsa. Molt bé, posem espolsadiana i ara farem mobilització de tantiens. I començarem amb el tantien superior, el cap, i el que farem seran les rotacions que ja coneixeu. Cap de grua, val? El bec de la grua va a l'aigua, les cabusses així, els genolls, les cames fan un poquet, val? I així inspirant, puges, xof, la barbeta és el pic. La tortuga, ja sabeu que és la contrària. I després ja farem el pato. Però de moment estes dos, val? 4 respiracions amb la grua i 4 respiracions amb la tortuga. Amb respiració inversa. Ja sabeu que la respiració inversa es tanca una miqueta, s'apreta una miqueta la zona del primer chakra. En aquest sòl pèlvic n'hi ha moltíssims lligaments. Doncs ahir, si hi ha una miquilla de pressió, el mestre Wang deia simplement lift anus, pugeu l'anus, però és més general de la zona d'entre un forat i l'altre, la zona sexual i la zona anal, d'acord? En aquesta zona hi ha un poquet de tensió, però només un poquit. No podem fer no, ha de ser un val? Sí, això és, i això t'impulsarà. I si xicotet gest fa que l'abdomen i en general tot el tronc es convertisca en una mena de bomba que fa massatge a tots els òrgans interiors. Molt bé. Cap de grua. 3 i cap de tortuga. 3 més.
Molt bé, tortuga. Ara, quan estic baix, mig segon abans de començar a pujar, mira cap amunt i comença a inspirar. En respiració inversa. I la respiració inversa te puja. Sense tu fer res. Una més. Molt bé. La sèrie del pato, que tant li agradava a l'Embotet. Primer pato frontal i després el pato curiós. Enfront i girant. Recordeu que ahir qui gira són els ulls. I quan gires els ulls ja va tot el coll darrere. Estàs així, expires i en 8. O, si vols encara fer-ho més potent, quan gires, inspires, comences a inspirar, depèn. Però suau, sí, suau. Anem allà. El pato sense més. Inspira, replega la barbeta, m'estiren del cordellet, de la coroneta. Inspiració, i després en l'expiració projectes la mandíbula, projectes la barra i projectes les boles dels ulls. Val? Estem molt lletjos quan fem això. Val? Això fa un massatge fabulós a la part de cervicals i les boletes dels ulls, els globus oculars se disparen cap avall, com si els volguérem disparar, com si els volguérem llançar. Això és la màxima expiració. I ara inspira, expira. Una més. I a la pròxima ja fem el pato curiós. Inspira. Inspira. I gira els ulls i el cap va darrere. Torna inspirant. I ara cap a l'altre costat. I molt bé, acabem. Ja comencen els badalls. Molt bé, aquests 3 colls, grua, tortuga i... acabar això? Glòria, dius alguna cosa? Ah, no, està parlant en algú que passa, no? Molt bé, que se te sentia. Molt bé, doncs ja hem fet el coll de grua, coll de tortuga, coll de pato i de pato curiós, una variant del pato curiós. Ens queda un coll que és extraordinàriament bo i és este, el coll de dragó. En la punta del nas dibuixa un 8 tombat. I qui comença l'acció són els ulls. I el cap va darrere. I així hem de recordar de fer-ho mentre ens estiren del cordellet, però no intentar fer-ho de manera que no estiguem en un ordre
axis, val? Perquè si no, no ens faria profit. Perdoneu. Molt bé, una més. Molt bé, estem en eixa. Baixarem ara per fer cercles en el tàntien inferior i acabarem en el tàntien mitjà. Molt bé, el tàntien inferior. Primer, cercles verticals. Baixi per davant. Baixi m'obric d'axiles, això de descansar molt. Baixi, quan estic baix, tragui el cul, alce, com si em volguera sentar en un tamboret que és una miqueta alt. Vale? Jo alce i vaig en el cul buscant el tamboret. Llavors faig este moviment. Ja tinc un tros del cercle. Ara m'estire. Quan estic dalt, començo a obrir les cingles. Val? I baixo en aquesta direcció. Ara gire, buscant el tamboret. Ara sí, ja no puc girar més, m'estire un pelet. Els genolls estan així un poquet estirats i ara comencen a baixar els rems, els genolls. Ai. Comencen a baixar, arriba baix i tamboret. Val? Una vegada més, un cercle així. Molt bé. Ara viceversa. Baixa per darrere i puja per davant. Com si anara a sentar-me en una cadira baixeta. Arriba així, gire i vaig a la posició torera. Vale? Només que així vaig pujant. Posició torera, posició de... Aquí estan mis huevos i tal, així xulitos com els toreros. Observo que els toreros tenen algunes formes. Aquella delgada és també molt emparentada amb aquestes figures en les que ens hem criat, aquests moviments que hem vist mil vegades, en ganes o sense. Molt bé, doncs ja eixe obrir d'ingles, torero, val? Eixe hem de buscar, perquè a més és un moviment que no està ben vist que les dones facin en societat. Val? Dir, tradicionalment, a les dones no se'ls ha deixat mans prèvies, no se'ls ha deixat ahir. Obrir-se de genolls, observeu que més que obrir-se de cames és obrir-se de genolls i de turments. Així s'espongen les ingles. Això és molt important per les manes, molt, perquè sempre ho duen replegat. I saber dur equilibrat és el mateix que en les escàpules, que tendim a arredonir-nos, a vegades simplement pel pes de la vida. Jo sé que jo tendisc a arredonir-me molt. Tendim a arredonir-nos, si ens arredonim per així, el tòrax se queda agoniat. Entonces els pulmons no tenen puesto per obrir-se. Entonces, així passa
una cosa per l'estil. Hi ha aquell de les xiques, que és una cosa heretada socialment molt difícil d'eixir-se'n d'ahir, però, en fi, almenys el primer pas és prendre consciència. Doncs per darrere fem per tancar esta zona, val? Fem per tancar esta zona, per tancar esta zona. Ens eduquen a les dones per anar a Xina, val? Les que van a Xina es consideren pues, pelandusques i tal, no? Bueno, pues, això són referents heretats que no tenen per què ser heretats. Què és important? L'important és la salut. Això és el més important. Entonces, si ens donem compte que per cultura, pel que sigui, anem massa així, més motiu tenim per practicar. Val? I això en això el xicú ens ajuda. Vale. Estàvem que baixàvem, ens asseiem i pujàvem per davant en la postura d'obertura d'ingles. Vale? Així estigui. És una cosa que fem poques vegades, però que ens aniria de fer de quan en quan, a lo millor. Perquè n'hi ha vegades que quan el cos parla ja no fa falta parlar en paraules. Molt bé. I acabem. Hem fet aquesta rotació i hem fet aquesta rotació. Ara farem les rotacions horitzontals, en el sentit contrari de les agulles del rellotge. Recordeu així també, quan passeu per davant, us abriu, dalt, toreres, us abriu. I ja, cavall. Per darrere. Ens estirem tant com per davant. I així, traiem el cul. Observeu les cames, així. Estic estirant els meridians posteriors. Estic... Ai, molt bé. Vinga, sí. Ai, ja me n'anava als moviments que més m'agraden. No, ara estàvem fent els horitzontals. Traus, i de costat, i ara cap a l'altre costat, en el sentit de les agulles del rellotge. Molt bé. Què ens queda? Ens queda el moviment de cames del dragó. Recordeu que normalment això s'explica com que és com si penjant del primer xacra en una xinxeta no dolorosa, penjant del primer xacra, hi ha una espècie de llapis i amb el teu moviment dibuixes un buit tombat. Qui treballa així molt? Així treballen molt els turmells. Val? Turmells. Gira, recordeu que ha de girar el turmell. En canvi, el genoll no. El genoll no està fet per a girar. Està fet per pujar i per baixar. Això és meravellós. Molt bé, poquet a poquet, igual que el buit siga gran o xicotet. L'important és el moviment i fluir en la mesura possible.
Molt bé. Pues anem uns quants exercicis dels que hem estat fent últimament. Anem als exercicis felins. Després ja veurem si continuem amb els felins durant l'estiu o si anem variant. Però de moment la primavera s'acaba ara i, com sabeu, la primavera és l'època del tigre. El nostre fetge, el nostre sistema de fetge en la primavera ha estat treballant molt més que en altres èpoques de l'any. Molt bé, que el fetge és aquell brotar i la natura brota. Tot això és visió medicina xina, d'acord? O poesia, perquè de vegades feu llits que em sembla que és com poesia. El cas és que el captem. Molt bé, doncs anem amb aquests dos exercicis felins. El primer és un dels exercicis més profitosos d'entre els moltíssims, doncs diuen que és el gat que s'estira, el gat que se despedeix. Molt bé, així vull que primer me mireu i després farem l'exercici, d'acord? Comença amb els peus paral·lels, faig un pas i me'n vinc a replegar-me. Me replega el llom. Tinc el pas, enrotlla, i quan estic baix, xafe, i en el peu de darrere m'impulsa. I així comença a inspirar. Que bé! I així baixant, m'assente sobre el tauló de la cama de darrere i me faig massatge als meridians posteriors. I així torna a començar, val? D'aquella espenta de baix ja us podeu sonar. M'estire. M'assente sobre el tauló de darrere, cadenes posteriors i impuls. Ole! Veus la pose de banderillera? Això és que batalla. No és part de l'exercici. Molt bé, estic així baix, m'impulsa, puja i replega els dits. Unes quantes respiracions més. Quan baixeu fent massatge, no vos oblideu del tapao, val? Esta zona ha de rebre el benefici del massatge també. Sempre que vos siga fàcil, és una zona àmplia, no cal que sigui en un punt preciós i perfecte. Molt bé, i pugem. I ara el tigre que es llança amb les urpes sobre la presa que és xicoteta, mitjaneta. Recordeu que feien les mans s'estensen, però no d'una manera exagerada ni dolorosa. No són urpes d'àguila, són simplement garres de tigre. Entonces, així la flexió és
conscient, però minúscula. Val? No estic estirant, no estic replegant, estic conscient, n'hi ha un poc de tensió, si no hi hagués tensió no seria tigre, val? No seria l'urpa de tigre. És una tensió lleugera, val? Arrapes, però arrapes amb elegància. Molt bé, això és el que faran les mans. Us faig ara el moviment. I ha de demanar, per favor, que considero que aquest és un exercici que considero molt beneficiós, però que a mi em costa. És a dir, que us faig molt lluny de perfecte. Molt bé. Inspire i replega els braços que se'n venen així, tots mustiets. Val? Inspire i replega els braços. I el peu se posa en postura de T, és a dir, tinc una cama al costat de l'altra, però una és la que rep pràcticament tot el pes, l'altra està un poc recolzada, però només un poquet, i té el taló alçat. Molt bé. Des d'esta postura de T, val? Puja en postura de T, i des d'esta postura de T, llança, val? És molt bé, el gest és este. I recordareu que quan ja hem fet la fuetada i ja estem esgarrant les cortines, portem el conill cap a nosaltres i passant-lo per davant la panxa, l'apartem. El deixem al rebost. Val? I tornem a vindre. Així les mans es relaxen i tornen. I inspire. Val? Observa que quan puja els braços també marqueja un poquet. El cap així no mira exactament cap avall, mira un poquet cap al costat. Val? Expire, relaxe mans. Si us és grunyir, l'exercici fa més profit. Però ha de ser grunyir des de la panxa, no grunyir de la gola. A mi no m'eix, com us avançava, jo tinc dificultats. No només que vingui les mans cap a la panxa també va sostindre, l'os púbic també va sostindre el conill.
que encaixa, val? El porta cap així gira el cos i deixa el conill al rebost. Ja tenim molts conills. Molt bé, anem replegant d'esta tanda. Molt bé, i ara per a l'última unitat de la classe repassarem una miqueta els exercicis de 100 dies. Ja sabeu, aquell que és un moviment del tai chi, el del lleó que juga amb la pilota, cada un al seu ritme i a la seva manera. I el de l'ovni, per què no el pols de l'ovni? Val, se'n recordeu d'estos tres? Pues primer practicarem este. Pues quan anem a la vall és com si es colgàrem una pilota d'aire dins l'aigua de la piscina. I la pilota es fa gran i així escolguem la pilota. I no només l'escolguem amb la panxa i tots els accessoris superiors, sinó també ens enfonsem una miqueta per ajudar-nos a escolgar la pilota. L'escolgui, així inspira. Inspira i projecte. Així replega. No puja els muscles, val? No puja els muscles. El podeu fer en respiració natural o inversa. A mi m'agrada més en inversa, és molt més potent. Una última vegada. Molt bé, les mans se miren l'una a l'altra com si sostinguérem una pilota que no pesa, però avulta un poquet, val? I la sostenim davant la panxa i la panxa també ajuda un poc a sostenir-la. La pilota és gran i la panxa també. Així, res, mil·lèsimes, però la intenció, d'ajudar. Doncs això fa més conscient la sensació que tenim una bola de chi, una bola d'energia que circula des del punt de vista taoista i de medicina xina és obvi, perquè estem deixant que circula el chi de la terra cap al cel i el chi del cel cap a la terra. Són conductors i al mateix temps estan
girant els meridians curiosos. Val? Un que puja per davant i baixa per darrere, o puja per darrere i baixa per davant, val? És un cercle del tronc. Val? Tenim això, que ajuda, mobilitza energia, i si damunt agafem i encarem els laogong l'un a l'altre, això catapulta l'energia, diguem així, és a dir, no només cel i terra, sinó que també l'humà, la persona que està al mig, aprofita en circuits d'energia que alimenten energèticament el seu cos. Molt bé. Dit això, doncs, per fer-vos entendre que això és un exercici molt potent. Penseu que fins i tot les persones que no estan interessats en absolut ni tenen per què estar-ho en Qigong, ni en ioga, ni això ni allò, perquè aquestes coses són aficions no obligatòries, veritat. Però inclús aquestes persones que no han practicat i no han vist com reacciona el cos i que algú se posa, són capaces de notar que si enfoques un palmet de la mà en un altre, ahir la sensació és que hi ha una cosa. Això és obvi i evident. Cosa que et senyala la potència que tenen els punts laogong de meitat del palmet. Molt bé, doncs en aquest exercici el que farem serà moure aquesta pilota d'energia. O bé, així, creix la pilota, es fa xicoteta la pilota, avant i darrere, val? O bé, així, se fa gran als costats, o bé, en moviments de dragó, se'n recordeu d'aquell moviment que fèiem abans? Doncs ara és el moviment que ens porta per a deixar els laogongs encarats sense esforç. Val? Al vostre gust, aneu fent així, així, o així, al vostre gust i manera, i combinant, si voleu. Recordeu que aquí qui durs són els peus. El moviment que ens impulsa naix dels peus. Els braços simplement segueixen darrere, fem la pilota xicoteta, la fem gran, la pugem, la baixem. I ara que hem jugat una miqueta amb la pilota, ens quedem observant-nos la respiració en aquesta postura. 4 o 5 respiracions. Recordeu, ens estiren amb una cordeta de la coroneta. Han de procurar estar còmodes, igual que la bola siga xicoteta que gran. L'important així és com entres tu
en l'atenció, l'estudi al teu cos, com tens el cos parat, com respires. No importa res més, només això. 3 respiracions més. Orden llet des de la coroneta. Duieu l'atenció a imaginar que el cos se vivifica en esta energia natural que circula a través vostre. Molt bé, ens anem manejant a poquet a poquet. Penseu que n'hi ha gent que se queda tan a gust en esta pose que pot estar hores. Pot estar hores en la posició del poste. Molt bé, doncs acabem el segon exercici. El tercer exercici. Alcem els braços, palmells cap avall, així. Però conforme anem girant, els palmells quasi se queden en posició cap amunt. Inclús, si podeu, gireu un poquet dels polzes. Això és qüestió de detall. L'important és que així els palmells estan mirant cap amunt i així els palmells estan mirant cap avall. Ho fem per baix de la nostra línia de visió, val? No és qüestió de tapar-nos la visió, sinó per així, val? I ho fem amb molta atenció als colzes i procurant que els muscles no pugen, val? Els muscles han d'estar baixos. Unes quantes vegades. Sí, si podem, inclús podem girar un poquet més, val? Al revés de com hem fet baix. Atenció als muscles, pugen els colzes, però els muscles se queden baix. Penseu en el tapau quan estigueu en aquesta posició. Penseu com es ventila, com s'energitza, i la part que està sempre curtcircuitada, perquè anem així, observeu-vos i veureu com apreteu. No siga cosa que algú vos fiqui a la mà, veritat, jo almenys així, i serà una tendència, he de pensar-ho constantment i dir,
No, una miqueta, que respira el tapau. Una vegada més. Molt bé. I ara comencem a replegar. Repleguem el xi i ens l'aboquem per dins i per fora de la persona. Ja sabeu que les visualitzacions són psicològicament molt poderoses. Aprofitem-ne. Molt bé. Estem en la dutxa i se'n va la ronya, que era el xi vell, el xi gastat. I ens alimentem per dins i ens netegem per fora amb el xi que hem generat unit amb el xi de la natura. I ara ja finalment posem una mà damunt de l'altra i ajuntem els peus. I ens quedem respirant així unes 4 o 5 respiracions, repassant-nos el cos. Recordem sempre que estira un poquet el cordellet. Molt bé, xiquetes, salutacions. Ja hem acabat, ara xerrarem. Molt bé, he de tancar la gravació, primer que res, stop recording. Confirma.